Fermall és una de les galeries ubicades a la rodalia del nucli antic de Ciutat. Aquí s'inaugura demà la mostra de Meili, que confronta obres dels artistes Nadia Barcate, que treballa l'aerografia i la tinta damunt paper, Àlex Hudson i la seva proposta plena de referències clàssiques de la pintura flamenca i barroca, juntament amb les escultures de la belga Nadia Naveau. L'exposició és molt associativa, és molt especulativa, llavors es dona lloc a que existeixin molts tipus de diàlegs entre les obres de l'exposició. El que fan és mirar la tradició, mirar la història de l'art, mirar la cultura popular, extreure certs elements i després els utilitzen per fer les seves obres. La Galeria Palaides necessita poca presentació. És una de les històriques de Mallorca i un referent nacional amb més de 4 dècades de recorregut. Aquí hi trobam 3 exposicions individuals dels artistes Inés Senya, Diego de Las i Oliver Osborne. Aquí trobam una sèrie de peces sempre d'aquest format una mica més íntim, no? Que la figuració o les fulles dels potos són meres excuses perquè realment el que ell fa és abstracció, no? Ell se concentra molt en els colors, les trames, les capes, the grid. Demà a les 6 de l'hora baixa es donarà al SUS oficial aquesta nova edició de la Nit de l'Art, que promet ser una de les més concorregudes de la seva història.